Mira que és pesada aquesta noia, amb la pressa que tinc. Ja ho sé! Com pot ser? Ho ha escrit ella, això? Himeka! Hola, Karin, sóc aquí. M'ha semblat que parlaves amb algú. Sí, ha vingut un home. On és? Això que ha escrit són les dades de la investigació que estava fent el meu pare. Però com és que la Himeka les coneix? Era un endeví, però no sé on s'ha ficat. Fa un moment era aquí, parlant amb mi. Un endeví, dius que era? Sí, és increïble. Jo m'he quedat ben parada. Ho ha endevinat tot, en sap molt. Ah, sí? Sí, és molt bo. Precisament per això li volia preguntar una cosa. Perquè ahir al vespre vaig veure una cosa sense voler i em vaig quedar molt parada. Oh, sí? I què és això que vas veure? Que en Kazune li feia un petó. Ah! La Himeka ens va veure! I ara què faig? Algú. No ho vaig poder veure gaire bé. I per això no sé a qui li feia. Què? O sigui que no sap com el feia a mi. Però li he preguntat a l'endeví i m'ha dit que la persona amb qui se'l va fer viu en aquesta casa. De fet, m'ha dit que la resposta a les meves preocupacions és aquí dins. Ah, sí? Caram, que estrany, oi? No li puc explicar el que va passar. No ho pot saber, ella. Jo et puc ajudar, doncs. Ai! Tinc grans dots de detectiu. Sempre descobreixo la veritat. No se m'escapa res. I ara no val la pena. És impossible que ho descobreixis. No m'ofenguis, que encara m'enfadaré. Sóc una deessa. No fallo mai. Ai. Sospitós número 1, en Michiru Nishikiori. Tractant-se d'un petó, la primera persona de qui hem de sospitar és d'en Michiru. Sospitós número 2, en Q, sens dubte. Mira, Kazune, un amic meu m'ha enviat això des de Hakata. Ostres, són ous de peix! Oh! En un cas com aquest, podríem suposar que en Kazune li va fer un petó d'agraïment. Sospitós número 3, els ous de peix de Hakata. Els ous de peix també són sospitosos? Sospitós número 4. Uah! Un insecte! Aquest petó és el que li hauria provocat un augment més accentuat del ritme cardíac. Sí, això és ben veritat. I finalment el sospitós principal, el sospitós número 5. Ah! El tenim aquí. Ui! És aquest ocell que hi ha al cap de la Gari. Què? No, no t'escapis, que t'he d'interrogar. Vine aquí. Mare meva, quin embolic, no ho entenc. S'ha acabat complicant molt tot això. Ai, què faig ara? Com ho resolc, això? Escolta, Kazune. Ahir li vas fer un petó a la Karin, oi? Què? No cal que em contestis, amb la cara pagues. Bé, sí, és veritat. Què? Se'n recorda? Però si em m'hi ha fet veure que no. Però no té cap importància fer-li un petó a una persona per qui no sents res. Una persona per qui no sent res? No, no pot ser. Ostres, noi, si ho hagués sabut, almenys hauria portat un paraigua. Ostres! Però si és aquell home, l'endeví! Vaja, ens tornem a trobar, eh? Què hi fas per aquí? Quina sort que he tingut! Perquè així ara li podré preguntar.
Una cosa que em balla pel cap des d'ahir. Esclar que sí, endavant, pregunta. Can Kazune es va fer un petó amb algú? Sí, n'estic segura. Es va fer un petó amb algú, vaig veure sense voler. Però vaja, vostè això ja ho sabia, no? Sí, esclar que ho sabia. No ho hauria dit mai que estigués preocupada per això. Com pot ser tan poca solta, en Kazune? Miri, jo el que li volia demanar és si em podria endevinar qui li va fer el petó, perquè, per desgràcia, no ho vaig poder veure bé i m'agradaria molt saber-ho. Què? Sisplau, ho he de saber. Digui-m'ho. Ja m'agradaria saber-ho, a mi també. Però com ho podria fer per descobrir-ho? Aquest dau màgic et dirà quina és la resposta encertada a la teva pregunta. Quin dau, no l'havia vist mai. Però no sé si faig bé fent servir aquest dau. Perdona, et puc fer una pregunta abans? Sí, és clar. A veure, què penses fer quan ho sàpigues? Quan sàpigues qui era la persona amb qui es va fer el petó? Què? T'ho pregunto perquè a vegades val més no saber-la, la veritat. Oh.